Però aquesta tarda, que és home de Badalona, el tenim aquí per presentar 3 autèntics cracs. Estàs d'acord amb això? Sí, senyor. Coneixes en Guillem? El conec perquè És un crac de la màgia. És espectacular el que fa el Guillem. El coneixes per què anaves a dir? No, el conec perquè m'agrada molt la màgia i estic una mica al cas, i a més de talents locals com ell. No us perdeu el que farem aquí d'aquí 2 segons, però al seu costat hi ha Antoni Vera. El coneixes també? És com un mag, però de la pastisseria. Bé, mag, però si és el creador del millor croissant de la història mundial. És el millor croissant de l'estat espanyol, no?, si no m'equivoco. Sí. El millor croissant artesà de mantega de l'estat espanyol. I us demanaria que entréssiu, si podeu, que us acosteu a aquests croissants petits que té, que representen com totes les tradicions que tenim al país. L'encarregat de tastar-los, però, serà en Quim Morales. He dinat poc, que ho sàpigues. Doncs tindràs sort. Molt bé. I en Xavi Lozano? En Xavi Lozano és un mag dels sons. Sou veïns, no? A més, és veí. Viu molt a prop de casa meva, treballa molt a prop de casa meva. De vegades se senten sons molt estranys que recorden a música. Dius, què pot ser? Deu ser en Xavi Lozano que està bufant alguna cosa. És que ho toca tot. Toca tot i ho bufa tot. O sigui, vés en compte a veure si acabarem sonant avui. Gràcies, Quim. Molt bé, doncs comencem aquest recorregut amb un aplaudiment perquè anem cap al punt de la màgia, de l'il·lusionisme amb en Guillem. Mira, Quim, hola. Poses aquí, jo em poso aquí. Què tal, Guillem? Com estàs, Quim? Molt bé. Guillem, abans de que comencem l'espectacle, que el comencem ja mateix, m'has d'explicar què carai passa amb la màgia a Badalona. Bé, la màgia a Badalona realment funciona moltíssim gràcies a l'Enric Magú, que va crear el Memorial Li Chang, que és un memorial, és un festival de màgia internacional que venen mags de tot el món a ensenyar-nos el seu art, i realment és un plaer per nosaltres i una gran oportunitat pels mags joves que comencem, perquè ve gent molt bona i podem aprendre molt d'ells. Parlarem del món de la màgia amb tu, també del món de la música, que tot plegat està molt lligat, i a més amb un espectacle que ja ens començaràs a presentar avui, però comencem l'espectacle, si et sembla. Un joc, mira, amb baralla de pòquer, Sí? val? Ho porteu bé, això? El pòquer? El pòquer o les baralles? No, està perfecte. Llavors, mira, Quim, agafa una carta, la que tu vulguis. Que vulgui, La que vulguis. Molt bé. Llavors, l'ensenyes a càmera. La càmera aquella? Sí, que es vegi bé l'as, que es vegi bé el cor. Quim, aguanta. La tens? Sí. El tens? Ok, llavors, mira, la poses on vulguis, o si la vols firmar, la pots firmar. Ah, sí? Sí. Fa molta gràcia tu firmar coses, no? Home, Sí, si vols el 2 de trèvol està El perfecte. contracte amb TV3 podríem signar. Exacte. El Hi ha alguna 2 de producció? trèvol- El 2 de trèvol està perfecte. Mira, Molt bé. agafa-la i li poses una firmeta. Molt bé. Fenomenal. Diu Quim. Que es vegi bé. Diu Quim, Bueno, encara que no ho sembli, L'art simplista es porta molt, o sigui, està superbé ara. Sí. Llavors, mira, fixa't, Quim, el que farem amb la teva carta, molt de prop, l'agafarem i la posarem pel mig. Jo vull que tu mateix m'ajudis a empenyar-la. I ara, fixa't, a la de 3. 1, 2 i 3. I la carta puja dalt. Tu has vist algun moviment? No he vist absolutament Es pot millorar, es pot millorar. Està molt clar que estem aquí a sobre, eh? I és l'única carta que has firmat. Que sí, que sí. Realment. No. El que farem serà doblegar-la d'aquesta manera, així que quan li dones la volta tu veus que té com una panxeta. Sí? Es veu una mica. Sí. Llavors fixa't, ho farem un cop i superlent. És a la de 3. 1, 2... La panxeta ha anat amunt. Hosti, la panxeta! Pots veure, pots tocar, que és la veritat. No, i tant, és la meva. Ensenya-la. És la Anem meva. recuperant Pots veure aquest bé. moment, que sí, és la mateixa carta, aquí no... Ok, Espartac, tu em vols ajudar també? Sí. Llavors, vull que posis el dit aquí Sí, home. i aguantis durant els 50 minuts que dura el joc. D'acord. Vale? No, és broma. Llavors, Espartac, deixo cartes i tu em dius para i jo paro. Para. Just aquí. Llavors, aquesta mateixa li poses una firma, però per l'esquena, o sigui, per aquí. Li poses una firma Sí. Amb carinyo... a Espartac. No, Espartac no, poso un TV3. TV3 està fenomenal, Sí, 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 Molt bé. que es vegi bé. Llavors, quan firmes una carta per l'esquena, el que passa és que no saps quina carta has firmat. Clar, això Vale? és el que... Però bueno, se li dona la volta i ja està. Un 9 de piques. T'agrada? Sí, el piques m'agrada. El piques t'agrada. Ah. Llavors, mira, el que farem és, la deixem aquí i digue-li salta. Salta. Però no li dius a la carta, li dius a la firma. I salta la firma. Però què has fet ara? Ara, mira, deixa'm un moment la teva, Quim. No, que m'has dit que no la deixi anar. Un momentet de res. Vale, Sí? vinga. Ara, en teoria, ha saltat a un 10 d'acords i si li diem salta i les firmes s'uneixen. Sí? Perdó. Tota teva, de record. La d'en Quim i la meva, que havia posat TV3. Hosti, tio. La d'en Quim
I la meva. Un altre, va, un altre més. Un altre joc? Sí. Val, superràpid. Mira, intentarem fer alguna cosa... superràpid, el que... Intentarem fer alguna cosa més... Bueno, jo volia l'instrument, Vale, doncs amb el cello. Podem anar? Sí, perquè està bé. m'hauries d'explicar el teu vincle entre la màgia i la música. Bé, és molt senzill. Jo estudio música des de molt petit, m'agrada molt el violoncel, m'encanta, i la màgia també. Llavors un dia vaig pensar que podia intentar juntar-ho de les dues maneres, i si vols et faig una demostració. Ui, sí. Llavors mira, Quim, jo passo cartes i quan vulguis em dius para i jo paro. Para! Just aquí. Agafa la carta i ensenya-li a tothom, vale? Jo no la vull veure. La tapes... Aguanta, Quim, aguanta. Ara ja l'hem vist, perfecte, gràcies. Fenomenal. Ara tapa-la perquè jo m'acosto ara. Què faig ara? Sí, mira, la deixes on tu vulguis i si vols barrejar, barreges. Ah, sí? Vale, Quim? Sí. Espera que no me'n recordo quina era. Mira-la bé. Vale. Ok? Vale. I ara què? Llavors, mira, et demanaré que et posis aquí, espaltat. Jo aquí? I pots barrejar. Sí? Vale? Us quedeu allà. Llavors, el que faré jo ara és... Distreu-vos, o sigui, us distrauré. Sí. Amb això. I el joc us agradarà molt. Clar. I tant. Faig allò del pòquer, no? Allò de... Aviam com ho fas, això. Bueno, més o menys és així. Sí, està bé, Quim. Gràcia no fa, que això sempre Vale, vull que em diguis la carta per primer cop. El 3 de rombos. El 3 de rombos. Ok, començo. Rombes. Sona Coldplay ara. Guillem Bautista, fantàstic, m'ha agradat molt. Un últim per acabar i que sigui tan contundent com aquest. Vale. No m'atabalis més, Ferran. Ok, llavors, si fem l'últim, necessitaria una persona més que m'ajudés, que veig aquí una noia que... Però és la Marta Lassús, és companya del programa. Marta, no passa res. I anem a... I ens podem moure? Sí, què vols? Anem al mono? Sí. Us sembla bé? Molt bé. Vale, doncs anem al mono. Acompanyeu? Anem al mono. Què tal, Marta? Vam, va. La de selfies que es fan aquí dalt, Tenia ganes de presentar-te al mono. Podem anar aquí dalt. Espereu-nos aquí, venim de seguida. Alerta amb els peus, Guillem? Sí, que ara vaig descalç, tu. Marta, a veure què tal.
Oh, que bé. Bona tarda. Quin moral és A el mi no que m'han han dit dit a tu, res. no t'han dit guapo, Escolti, que tu, sóc jo de Ok. Badalona, Llavors, mira, Home. seieu per aquí, seieu per aquí davant. Sí, podeu Seieu seure. aquí, seieu. Aquí, guapo, I un aquí, o com vulgueu. Ok, aquí està bé. Vale, sí, potser millor. Vale, amb el mono entremig no li Marta, tu farem. mateixa, tu vas seguint les ordres, eh? Ok, jo em poso aquí, que es vegi bé, baralla de pòquer, ok? I ja que som 3, agafareu tots una carta. Molt bé. Llavors, mira, Marta, per exemple, començo amb tu, vale? Jo vull que toca una carta, posa el dit. I te la poses contra el pit sense mirar, vale? Ahí està perfecte. M'ajudes? Sí. Toquen una, posa el dit. Pam. I contra el pit sense mirar. Sense mirar, eh? Sense mirar. I Espartac, Val. mira, em poso per aquí davant, Sí? jo passo cartes així i tu em dius para i jo paro. Para. Just aquí, llavors quina vols que endivini, aquesta o aquesta? Ah, em fa gràcia aquesta. Vale, doncs agafa-la Val? contra el pit sense mirar. Molt bé. I ara el que fareu és agafar les cartes i les doblegueu, així, en 4 parts, Vale. vale? Sigui la carta que sigui, no cal mirar-la. No cal mirar-la. Ok, les doblegueu, Vegada. I ok, aquesta ja no val. Sí. I les poseu aquí, així. Aquí? Ahí està bé. Sí, està bé, ara. Ah, aquí sobre. D'acord? Sí? I no es fa res, simplement bufeu tots. I ara vull que les obriu. Cadascú la seva o cadascú Jo la crec que que vulgui. tenia aquesta. Que es vegi bé a la càmera i si s'assemblen seria un detall. Ja. As de piques, as de rombos i as de trèvol. Fixa't-hi. Però falta un as. Sí. Llavors, sabeu que els monos són superintel·ligents. Sí. O sigui, als monos els hi encanta la màgia. I sabeu allò que diuen que quan un mag li diuen que miri aquí, fa la trampa allà. Fixeu-vos que el mono està mirant a l'ampolla. Això vol dir que la trampa l'està fent aquí. I si jo em vull arremangar, i no vull que simplement Sí? agafo la mà del mono i fixa't que hi ha una carta doblegada que, si tot va bé, és, o hauria de ser, l'as que queda, l'as de cors. Uau! Sí? Que bèstia. Molt guapo, Que xulo. Guillem, sisplau. I a més amb aquesta imatge de Badalona. Guillem, moltes gràcies. Un plaer, encantat. Bona. Gràcies, Marta, eh? Marta, gràcies. Anem a veure més cracs. Va, baixem avall. anem. Gràcies.